que hi ha dins de tots els que portem, però per a nosaltres este sempre serà l'acte principal de la jornada. És on elles ensenyen com remenden i on tenim també Alfredo, que ens explicarà les diferents tècniques de remendar que hi ha. Enguany venim en un motiu també molt especial perquè la setmana passada moltes de les remendadores que estan aquí els va fer il·lusió posar-se a la plaça Ramon Pous a ensenyar a remendar i vam tindre alguna que altra alumna i ara ho ensenyaran a tothom. Abans de començar, donarem, bueno, elles ja han començat, però abans de que comenci Alfredo en l'explicació, sí que volem fer un petit agraïment a dos famílies, en este cas a Josep Capellà d'Escols, a Pep Gisbert i a Joan Gisbert, perquè ens han cedit en este ordre dos exposicions de fotografies diferents de com eren les cases abans i també això és l'oportunitat que ens dona a nosaltres de poder estar aquí i de poder continuar recordant el llegat de la nostra vila marinera i el llegat que ens deixen elles i totes les persones que surten a les fotografies. Si us voleu apropar. Només us volia dir gràcies casencs, gràcies casenques. Jo us he estimat molt sempre i sempre m'he sentit correspost que també m'heu estimat molt. He estat amb tots vosaltres. Els primers anys estàvem a casa de l'Evangelina, després vam estar a casa del Marifí, que la veig per allí, vam estar a casa del Ramonet i em van acollir, quan vaig començar a acabar els meus estudis de Medicina, em van acollir a casa dels Esquerra, estan allà i anem a fer les primeres pràctiques. Però és per tot això que us vull agrair a tots i aquest estima recíproca que tenim amb els uns amb els altres, que espero que duri molts anys. Gràcies, casencs. Jo també podria dir més o menys el mateix. Ens hem trobat sempre molt ben acollits aquí, ens ho hem passat molt bé, tenim grans records. Els pares van ser també molt feliços aquí, va fer el pare moltes d'aquestes fotos que hem pogut recopilar. I ara aquestes fotos, doncs, realment, si mires una intel·ligència artificial, si piques un botó i es mou una mica la barqueta i passa un gat. Però han cobrat vida aquí, quan la gent diu «Ai, mira, aquest era el meu iaio, aquest era el veí, no sé què». És quan realment aquestes fotos tenen tot el valor del món. No han d'estar dintre d'un calaix, sinó en un lloc que la gent les pugui veure, les pugui apreciar i pugui recordar. Per tant, moltes gràcies per tot aquest esforç, gràcies a l'Albireta que ha fet molta propaganda perquè això es pogués fer i, evidentment, a l'Ajuntament que ha tingut interès en que això sigui i endavant i per molts anys. Bé, jo sóc un altre Gisbert, germà de Pep, potser no tan conegut, però també l'altre dia passejant per aquí, pel Marxal, em va sortir una senyora i em va dir que fa 40 anys que vinc aquí i ho conec. I dic, no, jo en fa 72. O sigui que és difícil de superar aquesta marca. Aquí una mica hi ha el sentiment de tota la vida d'encara sentir-nos, ara ja hi ha la gent gran, ja és morta, però em deien, xe, xiquet, tu ets el net de lo Juanito, lo senyor Juanito, Juanito Gisbert, Juanito, que surt aquí, és aquell que surt aquí a les fotos, amb aquell peix tan gran, que no sé quin peix és, que això els pescadors ho tindrien que dir, i jo me'n recordo de petit, que a casa de tia Alfredo, quan jo m'alçava, que dormia a casa Evangelina, m'anava a fer xarxa. O sigui, jo el que feia era agafar l'agulla i passar tot el fil, i em passava tot el matí allà passant fil. O sigui, ja visquent una mica tot el que és l'esperit aquí a les cases. O sigui, nosaltres, i tu d'on ets? I encara a vegades se m'escapa dir matalap. I què dius? Què és matalap? Matalàs, no? Però encara se m'escapa dir alguna paraula casenca o el nostre pare, xiquet, o sigui, allò paraules d'aquí, o anem a fer uns betxuquins. Coi, què és això? No deixa de xocar, però és la parla d'aquí i que jo sempre l'he respectat i l'he transmès. Bé, moltes gràcies per haver estat aquí amb tots nosaltres i és una satisfacció haver col·laborat en totes aquestes festes. I us passaré unes fotos, que tinc unes fotos fetes de mon pare, perquè el nostre pare no era fotògraf, però devia ser per una càmera i ho retratava tot.
i tinc unes fotos de dones fent xarxa que us les passaré, que ja ho hem parlat este matí. Vinga, moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Bé, i ara sí, vos deixem en les protagonistes, en les dones remendadores i en Alfredo, al que li agraïm molt també que estigui aquí acompanyant-nos. Alfredo ha sigut pescador i ara és professor de l'assignatura de pesca de l'Escola Nàutica de l'Atmella i ell vos explicarà les tècniques que empren les remendadores per a reparar les xarxes i després mos acompanyaran les rondalles també. Així que mos espera una tarda molt bonica. Bona tarda, benvinguts i benvingudes. Primer que res us explicaré una mica el que farem. En primer lloc, voldria explicar-vos una mica com hem d'entendre aquest ofici que estan fent ara aquestes dones aquí, perquè va ser un ofici molt important en tots els anys i ara cada vegada s'ha anat desapareixent. A banda d'això veurem algun aspecte tècnic i anirem descobrint totes aquestes coses. Per posar-vos en context i saber o entendre per què es remendaven les xarxes, hem de partir de la base. Penseu que fins als anys 40 al litoral català no va hi haure cap xarxa com les que hi ha avui en dia aquí, xarxes sintètiques. Abans d'això, tota la xarxa era de cotó. Clar, com la xarxa era de cotó, el que feia era estripar-se molt sovint, ja degut al desgast, ja degut als crustacis que s'enganxen, els crancs, les galeres que la trencaven, i clar, s'havia de reparar. Aquestes xarxes de cotó, que podeu veure una mostra aquí dalt, eren com aquestes d'aquí, però en petit. I aquestes xarxes que veieu aquí es construïen a mà, senceres, de dalt a baix, tot. No hi havia màquines de construir xarxes, com avui en dia, i tota aquesta xarxa que veieu aquí es construïa a mà. Tots els caps que uneixen tant la part de dalt com la de baix eren de fibres naturals, i els suros, com veieu, eren d'alzina surera, i els ploms, en el millor dels casos, posteriorment eren de plom, però primer s'agarraven petites pedres i s'amarraven a la part de baix perquè li donessin pes. Una vegada va això evolucionant i van passant els anys, sobre els anys 40 arriben les fibres sintètiques, com us havia comentat, al món marítim, i la xarxa ja deixa de construir-se manualment i les màquines s'encarreguen de construir-la. Llavors, necessitem igualment reparar-la, perquè es trenca degut a diverses coses, hi ha alguna sèrie de peixos que necessiten que estigui reparada perquè si no s'escapen i no els agafem. Com podeu veure, aquesta tasca de remendar les xarxes és laboriosa i necessita d'una tècnica bastant considerable. Te poses a fer aquesta xarxa avui en dia i no aconsegueixes fer-la en un moment. Necessites uns anys de pràctica per arribar a fer-ho bé, no? Van passant els anys i totes aquestes reparacions tan laborioses, juntament amb altres aspectes que es donen en el món de la pesca, deixen de ser o deixa de ser un ofici molt rellevant. Avui en dia, degut a la globalització i a la importació d'altres països, tenim xarxes molt més barates, que surt molt més a compte substituir la xarxa sencera que no pas remendar-la. Però encara queden algunes xarxes que són d'un cost molt elevat que encara se segueixen remendant, com són els bous d'arrossegament i algunes altres xarxes que encara se segueixen remendant. Però cada vegada queda menys en quant a aquestes xarxes que veiem. Està més per substitució de la xarxa sencera que no pas per reparació. Molt bé. Una vegada posat una mica en context de tots aquests anys com ha anat evolucionant el tema del remendar, a banda d'això, us explicaré una mica els estris. Elles per remendar necessiten les agulles, que n'hi ha de diverses mides, en funció de la malla que té, del gruix que té, o del forat, la malla que té com més de gran el forat, necessiten unes agulles diferents. Aquestes agulles que veieu aquí, que són de color taronja, abans eren de fusta, eren com una forca en una banda i com una forca en l'altra, i permetien posar el fil a dins i pots anar reparant durant estona, fins que s'acaba el fil. Una vegada s'acaba el fil, tornes a emplenar l'agulla, amarres el fil, el xicote que t'havies deixat a la xarxa amb el que va de l'agulla plena i a tornar-hi fins que s'acaba el fil
i així successivament. Aquesta tècnica també s'utilitza en el muntatge de les xarxes, perquè aquesta part només és la reparació, però aquesta xarxa prèviament s'ha muntat. S'ha muntat en aquestes caps del plom i caps del suro, això s'ha tingut que muntar prèviament. Per això també utilitzem aquesta part de les agulles. Això serien les agulles. Aquestes serien les que s'utilitzaven abans, que són de fusta, i el que tenim avui en dia, que són aquestes parts de plàstic, que són les que utilitzen. Aquí tenim un altre model, d'estes més modernes, però de fusta. A banda d'això, també tenim que utilitzar el fil. Penseu que això que estan remendant aquí té diferents gruixos. La part interior de la xarxa, que li diem la broma, té un gruix, i la part exterior, que són els esmalls, tenen un altre gruix. Clar, per remendar la broma necessites un fil, per remendar els armalls un altre. I si són sècies per a la sèpia, com aquesta d'aquí, o són sècies per al llangostí, com aquesta d'aquí, doncs necessiten un fil diferent. I necessitem un fil per a cada tipus de xarxa, unes agulles i unes tisores. Aquesta és l'altra part. Perquè ja entren més en la vessant tècnica, per a poder reparar o remendar una xarxa d'aquestes, primer has de tallar el forat. Si no es talla d'una forma concreta, no es pot reparar. No es pot reparar perquè arriba un punt en què et quedes atascat i no es pot continuar. I sempre s'han de deixar un començament al principi i un començament al final. Tant val si estan a una banda com si estan creuats. Però s'han de deixar els començaments que es diuen. Elles comencen en una part i acaben en l'altra. Perquè us féssiu una idea, us fareu un petit dibuix aquí, veureu, us faré 3 dibuixos petits, que són els 2 més bàsics que han al començar, que són la mitja malla i la malla redona. Són aquestes 2 perquè veieu els començaments que hi ha a la xarxa. Veus? Aquí us he dibuixat una petita xarxa i com veieu, aquí al mig he trencat un tros, no? Imagineu que s'ha trencat aquest tros. Clar, ara per reparar aquesta xarxa, veieu aquí que hi ha un que té 3 i un altre que té 3 fils. Aquests serien els dos, el començament i el final de remendar aquesta part, no? Elles s'enganxen en aquesta part d'aquí, però primer hem de tallar-lo, hem de netejar-lo. Tallar-lo o netejar-lo és treure aquests sobrants d'aquí i deixar només la xarxa sense els flocalls. Això se li diria remendar en net. També es pot remendar en brut, que deixes els flocalls, però això normalment no es fa. I s'unix en aquesta part d'aquí i d'aquí es va en este d'aquí. Els nusos utilitzats per a fer aquesta reparació sempre és el mateix. Es diuen nus de teixidor o volta d'escota. Sempre és el mateix nus el que utilitzen per a fer. Normalment al principi i al final és doblat. Fan 2 voltes al principi i quan acaben fan 2 voltes perquè no se solti. I ara us explicaré una altra reparació que seria una miqueta més gran, que li diem la malla redona. Imagineu igual que abans, vaig a muntar tota la xarxa com si estigués sencera. I ara li treurem, en lloc d'una part, li treurem aquestes 2 d'aquí. Ara he fet un forat una mica més gran. Aquest també hem de buscar el començament i el final. Com veieu, aquí està el de 3 i aquí l'altre de 3. Llavors, per reparar-la, elles començaran el primer de 3, s'enganxaran en este d'aquí dalt i d'este passaran en este d'aquí. I així podem fer el forat que vulgueu. És igual com sigui de gran. Sempre hi haurà un començament a dalt i un acabament a baix. És igual com sigui de gran. El que passa és que quan és molt, molt gran, no surt a compte fer tantes passades de reparació, sinó que es posa un pedaç. S'utilitza o se talla una mida de xarxa igual o una mitja malla més petita que el quadre i es repara amb un quadre sencer, només es cus per les vores, perquè si no seria costós
reparar, no? I bueno, una mica seria això el que és la reparació de les xarxes. Jo, estos anys no ho feien, però si escolteu, si teniu alguna pregunta i voleu preguntar una cosa respecte a lo que estan fent elles, doncs us puc atendre, perquè, no sé, igual hi ha alguna curiositat, sempre ens quedem que jo parlo i la gent està mirant, però seria bo que, bueno, si voleu, podeu preguntar alguna cosa i us puc explicar d'això. Bueno, aquesta seria, com em diu la Pepita, una xarxa que és nova i seria per a posar el pedaç. És una xarxa que està completament nova, ella la talla a mida i després substitueix tot un quadre gran, sempre sol ser un quadre, i se canvia sencera, perquè fer-la passades, la veritat és que és molt costós, no? I bueno, dit això, us deixaré que disfruteu de lo que és l'ofici de remendar, que ha estat molt important tots aquests anys, però que últimament ja s'està perdent en algunes coses, en altres no. Us deixo que mireu com ho fan, que us apropeu i que veieu de prop com es reparen, veieu l'habilitat que tenen en fer les malles iguals, perquè heu de tindre en compte que totes les malles que hi ha aquí han de ser totes iguals. I això ho aconsegueixen mesurant amb les malles dels costats i amb els dits. I això, si us apropeu, ho veureu com ho fan. Com tallen primer la reparació, com netegen el forat i després com el reparen. Us podeu apropar si voleu, Està tot ja preparat, arranqueu en bones bases, cultura i tradició antiga, arcs de pesca a les barques, no hi ha cosa més bonica, dones la mar i les cases. Una cosa queda clara, en sou molt treballadores, us demano un aplauso. Eres això quan us he de dir-vos, vos ho dic de veritat. Sou homes de mariners, dones en gran qualitat, perquè jo de tan templades mai les havia trobat.